Hola, molt bon dia. Ens trobem aquí al Teatre de la Farinera del Clot per gravar el que pot ser el pregó de la no festa major. Ja sabeu que per qüestions sanitàries aquest any tot és diferent. Tan diferent com això, com que no podem tindre una festa major al carrer, que és com s'ha de tindre, i per tant intentarem que a través d'online, aquesta cosa que està tan de moda i ens entusiasma tant a tots, puguem fer alguna cosa. Una d'elles serà el pregó. Aquí ens hem reunit la Montse Balaguer i jo, que som presidentes de Federació d'Entitats Clot Camp de l'Arpa, i farem una miqueta de pregó i donarem pas als pregoners d'aquest any. Primer de tot volem agrair a la Maria López Moya, que és la guanyadora del concurs del cartell d'enguany, que el tenim aquí darrere, esclar. Ella, pobra, no ha pogut estar aquí presencialment, però sí li farem arribar per descomptat el seu premi com a guanyadora del concurs. Com a pregoners, a part de la Montse Balaguer, que ve com a pregonera de Federació d'Entitats Clot Camp de l'Arpa, també tindrem el Ferran Sabrián de l'Esbar Sant Jordi, que aquest any se'l convida a fer el pregó perquè fa 50 anys a l'Esbar Sant Jordi. Molts anys, si ho penseu, això són molts anys. I ell vindrà a fer el pregó per celebrar el seu aniversari, que també s'ha de dir que han tingut un any molt difícil perquè no es poden fer celebracions com Déu mana. I després també hi haurà una dansaire que alguna sorpreseta ens farà, la Gisela Mas. Després, com a pregoners, també tenim l'Esbar Sant Martí, que també és el seu aniversari, fa 75 anys, també són molts aquests d'anys, que com a pregoners estaran la Diana Codina, el Francesc Manuel Martí i el Rafael Soler, que són tots membres de la Junta de l'Esbar Sant Martí. Ells no poden estar aquí presencialment per qüestions d'horaris, però també ho gravaran i també l'afegirem al pregó d'enguany. Com a part, diguéssim, reivindicativa, des de la Comissió de Festa Major vam voler, a part de celebrar els aniversaris dels nostres esbars, que eren importants, vam pensar que també calia fer una part reivindicativa. Com a reivindicativa, des de la Comissió de Festa Major vam decidir que estaria molt bé fer que vingués l'Imma Joseph, de part de la xarxa de suport mutu del Clot Camp de l'Arpa. Aquesta xarxa s'ha creat aquest any, ha agafat força aquest any, que s'ha fet per donar força i ajuda a totes les entitats que reparteixen menjar, aliments, en els moments crítics. Està sent un moment molt crític i per tant vam crear aquesta xarxa per ajudar-los a recollir. Ells reparteixen com sempre, però nosaltres recollim, els ajudem en la recollida. I per últim, com a reivindicatiu també, estarà de l'àmbit sanitari, estarà la doctora Teresa Poblet. És una doctora que treballa en un CAP i viu aquí al Clot Camp de l'Arpa. Jo no em vull allargar més, perquè si no això no ho veurà ningú, i dono peu a la Montse perquè llegeixi el pregó de Federació. Gràcies, Maite. Veïnes i veïns del Clot Camp de l'Arpa, altre cop és festa major. Però aquest cop, el veïnat i les entitats no sortirem al carrer a celebrar-ho. Des del 12 de març vivim en una situació d'emergència sanitària que ens ha obligat a quedar-nos a casa, per suposadament protegir-nos d'un futur que ara mateix és ben incert. Han sigut i seran mesos de tristesa. No hem pogut fer gairebé res de tot allò que ens diverteix i ens alegra la vida. I en aquests mesos, aquesta cruel malaltia de la Covid-19 també s'ha endut persones a les que estimàvem. La crisi sanitària també ha vingut acompanyada d'una encara més devastadora crisi econòmica, de més pobresa, d'acomiadaments laborals, de més desallotjaments, de comportaments racistes i xenòfobs i de més violència masclista envers les dones. Però aquests mesos també han sigut mesos de lluita incansable. Lluita incansable de veïns i veïnes que a través de les xarxes de suport mutu han aconseguit fer la vida més amable i més segura per totes les víctimes d'aquesta greu crisi. Lluita incansable de tots els sectors professionals de centres sanitaris que ho han donat tot per lluitar contra la malaltia.
Lluita incansable dels centres educatius per reinventar-se i aconseguir que els nostres infants i joves puguin continuar amb les seves classes. Lluita incansable de totes les entitats de lleure per aconseguir fer més feliços els nostres infants durant l'estiu. Lluita incansable de tots els sectors culturals per demostrar que la cultura és segura, necessària i essencial. Lluita incansable de tots els professionals de tota mena per minimitzar les conseqüències d'aquesta greu situació. Lluita incansable de les entitats, que continuarem treballant amb optimisme i esperança com sempre hem fet, perquè cap pandèmia ens manllevarà les forces per seguir lluitant per un barri encara millor. Ara és moment de tenir cura de nosaltres, de les persones que ens envolten, de donar escalf a qui no en té i de seguir lluitant per vèncer aquest maleït virus. Ben aviat tornarem a conquerir els carrers, tornarem a trobar-nos i abraçar-nos, tornarem a fer festa, perquè els carrers són nostres i la nostra lluita és incontestable. L'any que ve tornarem més fortes. Visca la Festa Major i visca el Clot Camp de l'Arpa. Visca! Hola. Quan ens van demanar de fer el pregó de la Festa Major del Clot Camp de l'Arpa, d'enguany, va ser per nosaltres un gran honor i alhora una gran responsabilitat, donat que celebràvem el nostre 50è aniversari. I ho vàrem començar a preparar amb molta il·lusió i d'una manera molt especial en la que 3 generacions de dansaires ens explicarien el passat, present i futur de l'Esbar. I realment especial ho està sent per a tothom, però no de la manera que ens esperàvem. L'Esbar Sant Jordi del Foment Martinenc no va néixer a Sant Martí. Ho va fer al carrer Larrat 40 del barri del Carmel el dia 1 de juny de 1970, gràcies a l'empenta d'un grup de joves provinents de l'Esbar Català de Dansaires i del senyor Manel Cebrián, qui en seria el seu primer president. Però igual que es deia que és català qui viu i treballa a Catalunya, hagi nascut on hagi nascut, nosaltres som martinencs des que ens vam traslladar amb només 7 anys d'història a Sant Martí de Provençals. I aquí és on ens hem fet grans. El barri del Clot Camp de l'Arpa i el Foment Martinenc són casa nostra. Des dels seus inicis, l'Esbar s'ha dedicat a recuperar, mantenir i difondre la dansa tradicional del Principat i dels països catalans, incloent el repertori danses totalment populars i també les de nova creació, ja siguin de reconeguts coreògrafs o també les de creació pròpia. En el decurs d'aquests 50 anys han estat moltes les persones que han format part de l'Esbar, dansaires, mestres de dansa, vestuari, juntes administratives i col·laboradors habituals. A tots ells, moltíssimes gràcies per haver aportat el seu granet de sorra per poder arribar al dia d'avui i un record molt especial pels que ja no estan entre nosaltres. També volem fer esment al nostre més gran record a totes les víctimes de la pandèmia que ens està assolant i un gran escalf pels seus familiars. Per tots ells i per tots vosaltres us oferim el ball de l'homenatge, una coreografia de Joan Serra. Dins del que cap, bona festa major i un darrer pensament. La cultura és segura.
Soc l'Imma Josep, de la Comunitat Cristiana de Sant Pere Clavell i membre de la xarxa de suport del Clot Camp de l'Arpa. Veïnes i veïns del Clot Camp de l'Arpa. Són dies de festa major. Sí, de festa major. Cada any per aquestes dates, tot el barri rembleja, passeja, balla, dansa, acompanyats de xerinola dels gegants, capgrossos, correfocs. Tot ben amanit, amb les botigues i carrers ben guarnits per viure la festa major del barri. Enguany, malgrat les adversitats, també estem de festa major. Sí, estem de festa major, que pel barri és festa gran. Vinc a donar veu a la xarxa de suport del Clot Camp de l'Arpa. La xarxa va néixer fruit de la pandèmia que estem vivint i patint. Vinc a explicar-vos qui som, què fem, com ho fem i per qui ho fem. La xarxa de suport del Clot Camp de l'Arpa va néixer el passat mes d'abril, des de l'instant que es va decretar l'estat d'alarma. Així que passaven els dies la xarxa s'anava fent gran i gran, sent un espai on els veïns i veïnes del barri, agermanats dels barris propers, ens vam agafar ben fort de les mans, disposats a donar suport a les persones i famílies amb necessitats bàsiques. Fent reunions i assemblees mensuals, s'han format grups de suport per atendre les mancances en l'àmbit laboral, habitatge, violència de gènere, reforç escolar, acompanyament als nostres grans i als nostres infants. Hem fet campanyes de recollida d'aliments de primera necessitat, neteja de la llar, bolquers, aliments per nadons, i tot gràcies a la bona disposició de les entitats del barri, de les veïnes i veïns voluntàries, amb l'aixopluc del casal del barri Leam, que ho han fet i ho fan possible. És en aquests moments, quan la solidaritat brolla, és ara més que mai que el barri del Clot Camp de l'Arpa està a punt pel que cal. Si voleu saber més de la xarxa de suport del Clot Camp de l'Arpa, ens trobareu a les xarxes socials i al web de la xarxa de suport comunitari. Que segueixi la festa. Sí, que segueixi la festa major. Benvolgudes veïnes del Clot Camp de l'Arpa. És un honor poder explicar la meva experiència com a metgessa en aquesta pandèmia. El 2020 comença amb la notícia d'un brot d'una pneumònia greu provocada per un coronavirus a la regió xinesa de Wuhan. La globalització l'estén a tot el món i l'11 de març l'OMS declara el brot de pandèmic. D'un dia per l'altre s'omplen les urgències dels hospitals. Falten mans. Molt personal, hem de deixar la nostra consulta i posar-nos a primera línia per tractar els malalts de la Covid. Fa més de 30 anys que soc metgessa i mai he viscut res igual. He treballat torns de 12 hores amb els incòmodes EPIs, estudiar cada dia la llau d'informació de la nova malaltia, informar telefònicament als familiars que esperen la trucada diària amb delit, sentir una impotència infinita per no tenir llits suficients de l'UCI durant els dies més crítics, resar per no posar-nos malaltes i no poder seguir lluitant, o bé traslladar la malaltia a casa. I personalment, sens dubte, el més dur va ser viure la solitud de les que enfrontaven la malaltia o bé la mort sense la família al costat. Sens dubte hem estat a la corda fluixa, però gràcies a l'esforç incommensurable de moltes hem pogut tirar endavant. Ara som a la segona onada i tot fa preveure que ho tornarem a passar malament. És clar que hi ha hagut millores amb el nombre de llits de l'UCI, tenim tractaments esperançadors, s'estan fent àmplies campanyes de detecció,
però la nostra sanitat és la que és i haurem de fer molts esforços per assumir la pandèmia de la Covid i el treball habitual. Aquesta pandèmia ha mostrat les fortaleses i les mancances del nostre servei sanitari. És indiscutible la necessitat d'una sanitat 100% pública, universal i de qualitat tècnica i humana. Per altra banda, considero que la salut és de tots i, per tant, us apel·lo a l'estricte respecte de les normes de les autoritats sanitàries. Moltes gràcies a tothom. 75 anys no són poca cosa. Estar al peu del canó durant tants anys al servei del barri i de la ciutat és una fita difícil d'assolir. Però nosaltres ho hem fet i és per aquesta raó que estem avui aquí realitzant aquest pregó. Primerament, volem donar les gràcies a la Federació d'Entitats del Barri per escollir-nos. Per nosaltres és tot un orgull. Per qui no ens conegui, l'Esbar Sant Martí de Barcelona som una entitat que ens dediquem a la dansa tradicional i d'arrel dels Països Catalans. Vam començar el 1945 en una primera ballada a la plaça Canonge Rodó. No eren temps fàcils per a la cultura catalana, però la gent que va engegar l'entitat tenia l'empenta necessària per construir un esbar que de mica en mica es va anar convertint en un dels referents del nostre país. Tenim l'orgull de comptar amb una escola de dansa clàssica amb més de 50 anys de docència sense cap interrupció, convertint-nos en una de les escoles de dansa més antigues del barri. El nostre cos de dansa ha estat en teatres com el Romea, Goya, el Teatre Nacional, l'Auditori, el Mercat de les Flors, el SAT, el Palau de la Música o el Gran Teatre del Liceu. I ha ballat a diferents països com a Itàlia, França, Holanda, Bèlgica, Hongria i un llarg etcètera. El 2015 vam guanyar el Premi Internacional de Dansa de Cantoni Gros, la primera vegada que un grup de dansa catalana ho aconseguia i el nostre director ha estat guardonat amb la medalla de Sant Martí per la seva tasca i dedicació a l'Esbart i al barri. Quan arriba la festa major del Clot Camp de l'Arpa, és moment de nervis i il·lusió. L'Esbart organitza 3 grans ballades. Comencem amb una de les actuacions que més orgull ens fa sentir, el Ball de Rams popular de Sant Martí. Una dansa recuperada i coreografiada per l'Esbart Sant Martí que va ser pensada per ser ballada pels veïns i les veïnes del barri. És un motiu d'alegria veure com des del 2014 cada vegada s'hi suma més gent. Seguim amb la nostra actuació més solidària, la Mostra de Dansa. Actuació oberta a tothom que vulgui gaudir d'una tarda on des dels més petits fins als més grans ens ofereixen un recital de danses ben variades. L'entrada va destinada a la Marató de TV3. Per últim, acabem amb la nostra actuació més especial amb més ADN a Sant Martí, el recital de música i dansa folclòrico-religiosa al nostre estimat temple. Actuació que fem un any rere any a l'interior de la parròquia de Sant Martí i que és un clàssic del barri i referent de la dansa d'arrel. Però l'Esbart no només balla a casa per festa major. També participem cada any en la cavalcada de Reis del Clot Camp de l'Arpa i oferim el nostre festival de primavera al Teatre de l'Escola Tècnica del Clot. També, des del 2019, hem recuperat l'actuació Som a casa que oferim durant el mes de setembre a la plaça del Mercat. Hem ballat a la inauguració de la Biblioteca Caterina Albert del Camp de l'Arpa i a l'entrega de premis de fotografia de la Formiga Martinenc, així com en col·laboracions en ballades al Foment Martinenc, al Casal Calassans o a la Farinera. Durant aquests anys d'història hem participat en diferents cercaviles, festes de diverses escoles i un bon grapat d'actuacions a places i carrers del barri amb motiu del Dia Internacional de la Dansa o de la Festa Catalana. L'Esbart per mediació de la dansa ha estat la manera amb la qual hem format a nens, hem fet barri, hem fet ciutat, hem fet país. Les nostres aules han estat plenes de nens i nenes que eren i són de Sant Martí. Volem aprofitar per donar les gràcies a totes les famílies que heu confiat des dels seus inicis en l'Esbart, perquè l'Esbart és una entitat que ofereix un servei al barri i a la seva gent. No seríem res sense tots i totes que n'heu format part en algun moment de la vostra vida.
L'ESBAT no s'entendria sense el barri i el barri no seria el mateix sense l'ESBAT. La dansa és integradora. Cal recordar com des dels mitjans de comunicació incentiven molt positivament la integració i sobretot la igualtat en l'esport, tant per nens com per nenes. Per això és important recordar que la dansa, una disciplina moltes vegades lligada a l'activitat per nenes, és igual de vàlida i dona els mateixos valors per als dos sexes, tal com dona l'ESBAT. Animem a les famílies a que, en aquestes èpoques, sigueu valents i valentes, oberts de ment i us animeu a apuntar els vostres fills i filles a fer dansa. Ens agradaria poder desitjar-vos una molt bona festa major, però donades les circumstàncies només podem demanar-vos que sigueu responsables i seguiu totes les indicacions sanitàries. Només d'aquesta manera aconseguirem posar fi a aquesta maleïda pandèmia. I quan tot això passi, us demanem que ens ajudeu, a nosaltres i a totes les entitats del barri. Són moments difícils per tots i per totes, però creiem que serà gràcies al teixit associatiu dels barris que ens en sortirem. Ens podeu ajudar de moltes maneres, formant part d'una entitat o simplement donant suport quan sortim al carrer a fer les nostres activitats. Per això, sisplau, estigueu allà, feu-nos costat, feu cultura. Malgrat la pandèmia, us encoratgem a celebrar aquesta festa major. A casa, amb els vostres, però celebreu-la. No deixeu que aquesta situació us trenqui la vida. Plegats ens en sortirem. Bona festa major, orgull Sant Martí!